Hola, som el Joaquim i el Bernat. I estem a la nostra escola i us volem explicar la sede d'esport. La sede d'esport ens ho vam passar molt bé, perquè era, ens ho passàvem perquè corríem, era, estàvem fent esport, que això ens agradava, i també perquè era divertit. I també el jo era el color vermell i el Bernat era el color negre. I ens ho vam passar molt bé. Hola, som el Joaquim i el Bernat. I avui us parlarem de la classe de cinquè. N'hi ha ordinadors, també n'hi ha coses per treballar. I també n'hi ha pegues. N'hi ha pegues. I també n'hi ha tisores. I també n'hi ha papers. Avui us parlarem de l'ascensor. L'ascensor té una clau que se li obre la porta. I estem molt cansats de pujar tot el dia per l'escala i ens fan mal els peus. L'ascensor té una clau que baixa i puja. I també els de P3, també ho tenen que fer i a sobre és més cansat per als de P3. El pati és per jugar. El Guillem i jo juguem a futbol. I el Joaquim. I el Sebastián. I també el Pol. I el Martín. I el Bernat. I el Nahuel. I el Xinyan. I també a vegades jugant a futbol fem partit primer contra segon i sempre perdem perquè som més grans ells i a sobre som més bons perquè el mig va molt ràpid, el Max corre, xuta molt fort i el Dylan també xuta molt fort. Bye. Hola, avui us parlarem de la sala. Som el Joaquim i el Bernat. Aquí és la sala de psico, on ens divertim i juguem. Nosaltres juguem a equilibri, fem torres i fielles. I això és molt guai perquè aprenem a jugar i jugam amb el Sergi molt i quan fem espais també m'agrada anar allà perquè és molt divertit i ens agrada fer equilibri.